Sant Andreu és l'únic equip català que es manté invicte després de la tercera jornada de la segona divisió B. Hi havia dos derbis catalans avui, Terrassa-Sabadell i Badalona-Gavà, i tots dos han acabat amb empat. Moment ara doncs per veure el resum de la jornada, com sempre, de la mà de Jordi Sunyer. El Sant Andreu es manté invicte i és el millor dels catalans de segona B després d'aconseguir una victòria èpica amb remuntada inclosa al camp del València Mestalla. El filial valencianista es va situar amb un 2-0 gràcies als gols d'Alexander Olsen i de José María Casas, però just abans del descans, el capità andreuenc, Dani Martí, va posar els fonaments per pensar la remuntada. A poc el València es va anar replegant i en el temps afegit va arribar una remuntada màgica. 2-2, minut 91, Manuel Rueda, i 2-3, minut 95, Abraham Minero. El Sant Andreu s'ha aconseguit col·locar per fi en zona de play-off. El derbi ballesà ha tingut un color en cada part. El Sabadell ha dominat al principi i Juvenal Etxogo-Uona ha marcat el 0-1 en l'equador del primer temps, però el Terrassa, del sabadellenc José Luis García, ha reaccionat a la segona meitat i Van Díaz, un ex del Sabadell, ha establert la igualada en el minut 56. L'altre duel català de la jornada entre el Badalona i el Gavà ha estat d'aquells que fan afició. Els escapolats s'han avançat en el minut 13 amb un gol de David Prats, que ha culminat una jugada de Luis Larios, però els de Jaume Bonet han aconseguit empatar ràpidament. Ha estat en el minut 18 després d'una acció individual d'Albert Manteca. Abans del descans, el Badalona s'ha tornat a avançar amb aquest gol que ha aconseguit Antonio Robles en el minut 42, però ja en la segona meitat el Gavà ha tornat a empatar en una rematada del central Enric Socias en un córner. Després d'una fase de domini visitant, ha acabat arribant al 3-2, de nou David Prats, ha acabat resolent una jugada dins l'àrea. Es jugava al minut 83 i això volia dir que la festa encara no s'havia acabat. En el temps afegit, Eric ha empatat el partit per a un Gavà que ha fet prou mèrits per endur-se el punt. El Mallorca B es continua cruspint equips catalans i ahir li va tocar el torn a l'Espanyol B. En 8 minuts, el filial mallorquinista es va situar amb un 2-0, gràcies als gols de Sergi Henry, que ja havia marcat fa 7 dies al mini-estadi, i de Paco Vázquez. El gol espanyolista no va arribar fins al minut 92, gràcies a Guillem Creus. En canvi, la Gramenet ha sumat un empat de mèrit al camp d'un dels equips importants de la categoria, l'Alacant. El camp d'esports patacada per un Lleida que no ha pogut davant un debutant, el Logroñés. Els visitants han avançat només començar el partit amb un gol de Molina, que el Logroñés ha defensat fins al final. I el Barça Atlètic de Luis Enrique no arrenca i el Benidorm el va repassar ahir al miniestadi. Ja en el minut 6, Luis Milor avançava l'equip de la Marina i en el 34, els homes de Joan Francesc Ferrer van ampliar l'avantatge amb aquest gol de Mariano. Ni l'entrada de Gai i Rochina a la segona meitat va millorar les coses, al contrari, va arribar al 0-3 sobre de Mariano en el minut 69. Nolito va maquillar el marcador gairebé en el temps afegit per un Barça Atlètic que només ha sumat un punt.